Hola a totes i a tots. Estem en plena temporada de la maduixa del Maresme i avui us proposo un berenar de confinament. Farem una crep de melmelada de maduixa amb xocolata. Per fer-la necessitem un quilo de maduixes, mig quilo de sucre, el suc d'una llimona i cacau al gust. Primer de tot, renteu ben rentades les maduixes, els hi traieu la fulla i les talleu a trossets. Un cop hagueu fet les maduixes a trossets, no gaire grans, afegiu en el mateix bol el suc de llimona i el sucre. I ho deixeu reposar tot una estoneta fins que la maduixa deixi anar tot el seu suc. Ara és moment de posar-la a la cassola i que cogui tapada uns 15 minuts. Un cop hagin passat aquests 15 minuts, agafeu un estri com aquest, agafeu les maduixes i les aneu posant en un bol. D'aquesta manera el que fem és separar la maduixa de l'aigua de la maduixa. El que farem ara serà pujar el foc i que aquesta aigua vagi bullint fins a aconseguir un almívar espès. Mentre es fa l'almívar, nosaltres triturarem les maduixes. Quan l'almívar ja sigui espès, poseu les maduixes que heu triturat a dintre de la cassola amb l'almívar i ho feu bullir uns minuts fins que veieu que està així d'espessa i lluenta. Finalment, tanqueu el gas i afegiu la xocolata. Barregeu-la molt bé i ja la podeu posar als pots. Mireu quin color més maco i quina textura que té la nostra melmelada. El següent pas serà fer la massa de les creps. Per fer-la necessitem 2 ous, un got de farina, un got de llet, una mica de sucre, una mica d'oli, jo he utilitzat oli de girassol i un polsim de sal. Posarem tots els ingredients en un recipient i triturarem fins a obtenir una massa homogènia. Per fer la nostra crep, poseu una paella al foc amb una miqueta d'oli i mantega. Després, aboqueu una mica de la massa. I deixeu que cogui a poc a foc fluix. Quan veieu que va agafant color i es desenganxa de la paella fent aquestes petites bombolletes, li podeu donar la volta. I quan ja estigui torradeta, la traieu del foc i la poseu en un plat. Un cop la tingueu feta, és l'hora de farcir-la. Jo li he posat la melmelada de maduixa amb xocolata i a sota una base de formatge fresc tipus Filadèlfia. Bé, doncs ja tenim a punt les nostres creps. La podeu fer de la manera tradicional o la podeu fer estil bruixeta, enrotllant la crep i després tallant-la a trossets. La feu com la feu, segur que quedarà boníssima. I recordeu, quedeu-vos a casa.